És la foto del dia. Ell és Hugo Gómez, és brasiler, té 20 anys i juga de central. És la cinquena presentació del Real Mallorca per afrontar la temporada del centenari. Bon vespre. A les dues del migdia apareixia aquest home, Hugo Gómez, a la sala de premsa de Son Moix. Ve cedit pel São Paulo amb opció de compra. Ha estat internacional amb la selecció sub-20 brasilera. Considera ell que el seu fort és el joc aeri i diu que té bona col·locació en el camp. El manco, pel toc pel que diu, pinta bé. Hugo Gómez té 20 anys i arriba procedent del São Paulo. És un central que ha estat capità de juvenils de l'equip brasiler i és desconegut pel gran públic. Es defineix com un jugador potent en el joc aeri. Són molt bons les pilotes aèries, tenen molta força física per arribar bé a pilotes dividides. També són forts en el cos a cos i me col·loquen molt bé. Són un jugador que me posiciona molt bé. El jugador brasiler és internacional sub-20 amb el seu país. A més, sap on ha vengut a jugar i què significa ser jugador del Mallorca. Sap que és un any especial pel club. És una temporada molt important pel club i també per jo, amb motiu del centenari. Faré molta feina. El director esportiu, Miquel Àngel Nadal, veu en Hugo Gómez un jugador que pot ajudar a aconseguir l'ascens. I quan fitxem és perquè més amants naturalment intentant que jugadors molts i pensant que fitxem el millor que poden tenir. Hugo sap que la que té davant és una gran oportunitat per créixer i per fer créixer el Mallorca.